Avui experimentarem amb reaccions químiques. Hi ha reaccions que alliberen calor, com la termita que vam fer l'efecte uau, i altres que n'absorbeixen i, per tant, baixen la temperatura. Avui en farem, però amb materials casolans. Som-hi! Necessitarem alcohol, aigua, una mica de bicarbonat i vinagre. I dos termòmetres, els que tinguis per casa. La reacció entre el vinagre i el bicarbonat és endotèrmica, baixa la temperatura. Anem a veure l'alcohol i l'aigua, a veure què passa. Ha pujat fins a 29 graus, gairebé 10 graus de diferència. Heu vist quins canvis de temperatura? El vinagre i el bicarbonat són una reacció endotèrmica i l'aigua i l'alcohol exotèrmica. Què, ho voleu provar a casa amb ingredients que tingueu? A veure, proveu-ho amb aigua i sal. A veure què passa. Va, i després m'expliqueu. Vinga, vinga!